Qui estiga interessat en apuntar-se a l'escola d'adults podrà fer-ho a partir de la setmana que ve. El dilluns dia 10 s'obri el termini per inscriure's a l'EPA. Les inscripcions es faran des de les 7 fins a les 9 de la vesprada al centre social. A més, qui vulgui atraure's els nivells oral o elemental de Junta Qualificadora del Valencià haurà d'apuntar-se a sí, ja que enguany formen part de l'ensenyament de l'EPA. Per a nivells mitjà i superior, serà a partir del dia 11 entre les 10 i les 12 a l'Agència de Promoció del Valencià. L'horari de les classes d'enguany serà dimecres de 10 a 12 per al mitjà i les mateixes hores divendres per al superior.